Hola, bon dia. A continuació, explicaré com podem trobar l'equació d'una recta si sabem que passa per dos punts concrets. Per això farem servir el concepte de pendent. Recordeu que el pendent era l'increment de la y per unitat d'increment de les x. És a dir, quan jo dibuixava un rectangle d'esta forma, jo tinc una recta que passa per un punt P sub 1 amb coordenades x sub 1, y sub 1, i l'altre punt P sub 2 té coordenades x sub 2, y sub 2, i aquesta recta passa per aquests dos punts, jo puc trobar que el pendent és igual a la variació de les y dividit per la variació de les x. Fixeu-vos, y sub 2 és esta posició, que en aquest exemple fica 3, 8 seria la posició y igual a 8 respecte a esta posició, que en un exemple seria y igual a 5. Per tant, l'altura d'aquest triangle seria y sub 2 menys y sub 1, és a dir, 8 menys 5. Es veu? 8 menys 5. Mentre que la base d'aquest triangle seria la diferència de les abscisses, és a dir, x sub 2 menys x sub 1. En l'exemple que he dibuixat en verd seria 3 menys 1. X sub 2 menys x sub 1 seria igual a 2. Seria 3 menys 1, 2. És a dir, si jo faig aquest quocient de 8 menys 5 dividit per 3 menys 1, el que me dona és 3 partit per 2. Este seria el pendent de la recta. I el que hem fet és simplement avaluar l'increment de les y quan avance una unitat en les x. És a dir, el pendent d'esta recta seria, quan avance una unitat, la variació de les y és precisament 3 mitjos. I ara jo vull saber quina és l'equació d'aquesta recta, però què he fet? Quina ha sigut l'estratègia? Trobar el pendent, i una volta sé quin és el pendent, com que sé que passa per el punt P sub 1 o P sub 2, puc aplicar l'equació de la recta punt pendent, que seria esta. Simplement, per exemple, puc agarrar i dir el punt x sub 0, y sub 0, per exemple, pot ser el u5. Per tant, y és igual a y sub 0, que seria 5, més el pendent, que hem trobat que és 3 mitjos, per x menys x sub 0 seria l'abscissa del punt de pas de la recta, que seria en aquest cas 1, i aquesta seria l'equació de la meva recta. Senzillament. Molt bé. Què passa si me trobo un punt que me donaria lloc a un pendent negatiu? És a dir, per exemple, este. I vull trobar la recta que passa per P sub 1 i per P sub 3. Si vos fixeu, el pendent és el mateix que en aquest cas. A què me referisc? És el mateix però de signe contrari. Per què? Perquè així, quan he avançat 2 unitats, la variació de les 6 ha sigut de 3. Es veu? De 5 a 8 van 3. I així el que ha passat és que he passat de y igual a 5 a y igual a 2. Llavors, el pendent d'esta recta hauria de ser quan avance una unitat, d'acord? Quan avance una unitat, millor així. Quan avance una unitat, l'increment de les x és negatiu, és menys 3 mitjos. Molt bé, anem a confirmar que és veritat. El pendent d'esta segona recta seria agarrant el punt P sub 1 i P sub 3. I primer fem variació d'ordenades. Les ordenades són 2 i 5. Per tant, 2 menys 5. El segon punt, si aquest és el primer punt i aquest és el segon punt, jo sempre agarro la coordenada del segon punt i li reste la coordenada del primer punt. En aquest cas estàvem en les ordenades. Ara anem amb les abscisses. Segon punt, seria el 3 menys 1. Què passa?
que la variació de les abscisses és positiva, com abans, però la variació de les ordenades és negativa, menys 3. I això em dona lloc a el pendent negatiu del que havíem parlat. I l'equació de la recta serà idèntica perquè passa per aquest punt, però el pendent serà el contrari. Fixeu-vos. Aplicant l'equació de la recta, punt pendent, i igual a, per exemple, si passa per el U5, que és el que m'interessa, seria igual a I sub 0, que és 5, més el pendent, que en aquest cas és negatiu, per tant serà menys 3 mitjos, per x menys x sub 0 val 5, val 1. Per tant, l'equació de la recta que he obtingut ara és idèntica a l'anterior, però amb la diferència, perquè passen per el mateix punt, amb la diferència de que els pendents tenen signes contraris. Molt bé, espero que hagi quedat clar. Si teniu algun dubte, me fiqueu algun comentari. Fins a la pròxima!